Sí, quasi 300 migrants en el manco de 7 embarcacions. Durant el dia d'avui han arribat més de la meitat d'aquests migrants en 5 embarcacions arribades a Cabrera, 2 a Formentera i 1 a Santanyí. La majoria han estat interceptades en aigües de Cabrera i, com dèiem, han estat quasi 300 migrants en les darreres 48 hores. També ens parlen d'arribades a Porto Colom i a la zona de la colònia de Sant Jordi, encara sense confirmar. Tots aquests migrants han estat retenguts i estan sent traslladats en aquest centre d'internament temporal de Sant Tous. Estan ben arribant durant tot el capvespre furgons, tant de la Policia Nacional com de la Guàrdia Civil. El protocol és que romanguin aquí retenguts en un màxim de 72 hores per gestionar el seu expedient de devolució i després haurà de ser un jutge qui decreti o la seva llibertat o el seu centre d'internament, el seu ingrés en un centre d'internament d'estrangers.